És Bart, que va borratxo, està posant, va borratxo d'ahir encara. Són les 6:30 de vespra. Va, que jo te grave. Explica-li a la càmera com estàs. Encara li dura la castanya d'ahir. Les 6 de vespre del diumenge. No, o de no sé quin dia és. I avui quin dia és? Ensenya les rosquilletes. El fum. Estamos en casa por si te quieres venir. Es el 446.